Avui tampoc ha vingut el Guille al col·le. Fa una setmana que no el veig i els profes diuen que trigaran a venir. Estic trist, el Guille és el meu millor amic. La mare diu que m'he de distreure. Oh, què li passa al nen del conte? Per què està enfadat? Perdoni, em podria deixar el conte del nen enfadat i el conill rialler? Quines ganes tinc d'arribar a casa. Vull saber què li passa al nen. Ostres, aquest conte parla dels nens i nenes com el Guille, de com superen les pors. Són uns lluitadors, com el meu millor amic. He de buscar una idea per ajudar a tots aquests nens i nenes. Buah! Ja la tinc! Genial! Un conte sobre el valor de l'amistat, de l'empatia, de la solidaritat.